En roses de color? Roig. En roses roges. Diuen i conten que va ser el cavaller Sant Jordi qui, agafant una d'eixes roses, li va regalar a la princesa i li va dir: "Té, princesa, per a tu una rosa, per a que em recordes sempre." La princesa va agafar la rosa molt encantada, però li va dir: "Un moment, un moment, espera que jo també tinc una cosa per a tu." La princesa va agafar el seu llibre preferit i li va regalar al cavaller Sant Jordi. El cavaller en aquella època eren analfabets total, o sigui, no sabien llegir. Diuen i conten que la princesa va ser la primera bibliotecària